Hola amics i amigues, avui volia fer una reflexió sobre un tema que ha estat en el meu interior, en la meva consciència, en els últims dies i en els últims mesos. Doncs bé, volia dir que, com sabeu, vivim en un país on bé hi ha el tema de la religió, hi ha l'anomenat cristianisme i altres religions que conviuen amb això. Però pel que veiem, les religions són uns programes, uns estàndards, que diem que a vegades doncs, va bé reflexionar-hi i després deixar-los anar, perquè entrin en el nostre interior, en la nostra consciència, i així ens puguem navegar des de la llibertat sense programes. Però tot i així, si aquests textos o aquestes doctrines o aquests pensaments són verídics, doncs, per exemple, podríem pensar, com ara és el que vull fer-vos avui reflexionar, és el primer comandament. Doncs el primer comandament, que està en els textos, diu que només tindràs aquest únic Déu en el teu present i com el teu mestre, diguem. O sigui que només seràs guiat per aquest mestre. Doncs, després d'aquí venen els següents comandaments, que és, els altres. Per exemple, un d'ells és no mataràs o l'altre no robaràs. Però doncs, aleshores, el que jo veig és que no tothom està tenint aquesta primera focalització en aquest terme, ja que la gent, si li preguntes per qui treballes o qui tens en consciència ara, què estàs fent en aquest moment, a qui estàs servint, potser no estem servint aquest Déu que és el nostre cor, el nostre interior, la nostra connexió, la nostra comunió de la positivitat, de les lleis universals. Jo pel que veig, de moment només les plantes ho fan. I alguns animals en els silvestres, no? Animals silvestres, potser ho fan. No tots. Doncs, per què no tornem en aquest interior, en aquestes reflexions? Per exemple, quan l'Església explica coses, explica doncs, que no robaràs o mataràs, la pregunta és, i ells estan promovent també el tema de cuidar els animals i no matar animals? És a dir, ens estan venent una esquizofrènia de pensament? Ens estan venent una divisió en la consciència? Perquè si és així, potser estan venent la por. És a dir, estan venent un programa que no practiquen ells mateixos. Per tant, jo us dic, la religió és un programa, però l'espiritualitat, l'experiència, el viure, és el dia a dia. El compartir, alimentar-nos d'aliments vius, com les fruites i les verdures. Això ens reconnecta amb aquest camp universal. I per mi això és el que jo segueixo una mica. Pot haver-hi més obstacles, pot haver-hi més challenges, més reptes, però si no, per què estem aquí? Jo crec que això, les plantes, per exemple, les flors, doncs, tenen les seves temporades, els seus moments, van a buscar la llum, estan connectats a la terra, ens donen oxigen. I què fem nosaltres? Traiem aquest poder de les plantes per tal de moure'ns amb uns transports que gasten aquests recursos, per tal d'alimentar les nostres consciències amb altres aliments com són els animals morts, que ens porten a consciència de foscor dintre, que ens fa repetir un programa i un altre.
Aquests programes que nosaltres tenim en el nostre interior des de la cultura no són programes cristians. La consciència crística és una consciència de pau. Per tant, ens hem de reflexionar a qui estem servint, qui és el nostre Déu. És un Déu de positivitat? És la teva positivitat? És l'aleatorietat? És la pau? És l'harmonia? És la destrucció? És el caos? Perquè molta gent viu en el caos. Hi ha gent en aquest planeta que viu en el caos, o almenys han comprat la idea del caos. No és que ells siguin això, en el seu interior. Doncs això, per què ens aixequem dia a dia, al matí? A qui estem servint? Quina empresa treballem? D'on venen els recursos? Qui ens està venent la moto? Doncs, en lloc de canviar els nostres transports elèctrics o el que sigui, preguntem per què ens transportem? Per què ens volem moure en aquest món? Per servir aquí, per servir la pròxima generació que està aprenent de la destrucció de la d'ara, perquè encara siguin més violents o més desconnectats de la naturalesa, més desmineralitzats. Perquè recordem que hi ha unes lleis naturals que és que si no es cuida l'entorn, els minerals del terra es van traient de la terra i es comencen a cristal·litzar en vòrtex o amb estructures no harmonioses, creant doncs això, un període de foscor. I aquests períodes necessiten molt reciclatge. I la ment humana no pot reciclar aquests materials, només els cicles naturals, i això són mil·lennis o milions d'anys. Per tant, hem de reflexionar. A qui estem servint? O sigui, els polítics, a qui esteu servint? Esteu promovent l'espiritualitat de la pau, de l'amor, del respecte als animals, les plantes, els fruits. Estem donant diners a empreses que hibriditzen les llavors per tal que les fruites no tinguin llavor? Què vol dir això? En el nostre territori això ho hem de permetre? Per què? I si ens fem aquest per què cada moment, i ens traiem el mirall cada moment que adoptem, doncs fem aquesta pràctica. És la pràctica que us vull dir avui. Traiem-nos al mirall i mirem-nos al mirall imaginari. Aquí estem veient, aquí ens estem reflectint. No som perfectes, però sí que podem caminar cap al camí de la positivitat i el camí de fer el millor que podem. I tots tenim aquesta capacitat d'elecció. I a vegades s'ha de sentir el dolor que hem fet en el passat per tal de moure cap a la positivitat i cap a l'harmonia. Perquè no podem desviar les lleis de la naturalesa. El que sí que és cert és que com més triguem en canviar, més dolor hi haurà. Però com més aviat canviem els nostres hàbits que ens fan separar de la nostra essència, més aviat arribarem a l'harmonia. Doncs si ets un senador, si ets un especialista en la salut, o si ets un economista, si ets un polític, si ets un empresari, si ets un activista, pregunta't això. A qui estic servint avui? Estic complint les lleis meves de l'univers des del nostre interior, des del meu interior? Està en acord d'aquestes lleis meves de l'interior que jo penso, crec, amb les lleis de l'univers, de la pau, o estic servint uns altres valors? Doncs bé, aquesta és la reflexió d'avui. I això, a vegades no és tant mirar què fan els altres o què fa el món, perquè hi ha molta desviació, però sí anar al sentit comú i què és el que fa sentit, què és el que ens dona la sensació de benestar. Doncs, per exemple, ningú et pot garantir, no? És que som eterns, però jo pregunto, tu què sents dintre? Ets etern o ets limitat? Què vols ser, etern o vols ser limitat? Vols viure en l'eternitat o vols viure en la limitació? Per tant, jo crec que ets un ésser diví, un ésser positiu, i doncs elegim això entre tots. Salut. Endavant.